Comencem doncs ara l'entrevista i parlem avui amb l'alcalde de Palol de Revardit, Jordi Xargay, gràcies. Molt bé, gràcies a vosaltres per convidar-me. Bueno, aquests dies estan passant els alcaldes una mica a fer balanç de 2021 i mirant una mica ja cap a aquest any principal els projectes. Primer, pel que fa a l'any passat, s'han pogut complir els objectius, s'han acabat tots els projectes, tot el que s'havia de fer aquest any passat? Sí, podem dir que sí, perquè aquest any passat doncs, hem pogut fer tot allò que havíem previst, perquè bàsicament era un any potser dels més tranquil·lets doncs, que hem, en quant a projectes que hem, que hem tingut. No? Sí que de cara a l'any que ve doncs, tenim més coses que hem anat preparant durant aquest any. Per tant, ja heu començat ja pressupost nou. Exacte. Bueno, com és el pressupost d'aquest any? Bé, el pressupost d'aquest any canvia respecte a l'any passat de manera molt substancial, perquè és substancial principalment per que fa les inversions. No? Si bé que l'any passat doncs, teníem 21.000 euros d'inversions, aquest any en tenim 728. Per tant, és un pressupost d'1.388.000 euros en total. Sí que és veritat que l'ordinari no canvia gaire, perquè són pobles petits, tampoc pot canviar gaire la cosa, no? És un pressupost ordinari d'uns 660.000 euros, que tot segueix bastant igual, excepte la taxa de recollida d'escombraries, que, com sabeu, doncs, bueno, ja hem aplicat, ja que el Consell Comarcal doncs, la recollida, la pujada, i nosaltres d'alguna manera hem aplicat una part, no? per no fer-ho tot de cop a la gent del municipi, hem aplicat una part, hem pujat aquesta taxa, la resta doncs, queda tot igual. Ara, com dic, el més destacable són les inversions. Les inversions perquè tenim dos projectes, jo crec, molt importants, de que fa temps que l'estem treballant, principalment el que és la portada d'aigües. No? La portada d'aigües, que sabeu que és un projecte compartit amb el municipi de Camós, que portarà l'aigua a la zona, a una part del municipi de Camós i a Palol de Revardit. No? Jo crec que és un projecte, doncs, que en el seu moment, no sé si em sembla que en varen parlar, és un projecte d'uns 750.000 euros, però que hem rebut... Que es financia entre els dos ajuntaments, no? I l'ACA, no? També. Hem rebut doncs, aquesta ajuda, aquesta subvenció per part de l'ACA de 474.000 euros i que, per tant, això doncs, fa que el pressupost, doncs, com que és un projecte doncs, que el liderem i l'impulsem doncs, des de Palol, per tant, afecta molt directament doncs, el nostre pressupost. No? Entre això, l'aportació que ha de fer Camós i després també hi ha una altra, a més, volia dir que aquest projecte és un projecte important, però no és important, jo crec, no només per Palol i per Camós, principalment, però crec que també és un projecte important de comarca, perquè d'alguna manera fem aquesta anella, tanquem aquesta anella d'aigua doncs entre Banyoles, Camós, Palol, Cornellà, i que amb els temps doncs, que ens venen per davant de canvis, de situacions de canvi climàtic, doncs qui no diu que algun dia ens hem d'ajudar entre nosaltres d'aigües cap amunt o cap avall. Per tant, jo penso que és un projecte important no només pel municipi, sinó per molts altres municipis de l'entorn, per la comarca, diria. No? Parlava l'alcalde de Camós que potser la intenció era poder tenir aquesta obra feta ja de cares a l'estiu, serà possible? Sí, nosaltres, aquesta és la voluntat, tant d'ells com nostra, però sabeu que l'administració té els terminis que té, i els timings que té, i els processos que té, i ho veiem... S'està treballant a l'adjudicació, no, estem, ja? Encara no estem a l'adjudicació, per això dic que, bueno, que hi serem aviat, però encara no. I, per tant, bueno, sí que fem tot allò que podem o que ens permet els processos administratius que hi ha, serà difícil que l'estiu... Ell ho ha dit i jo també ho he dit, vull dir que això és veritat. Tenim aquesta és la nostra il·lusió i la voluntat i les ganes, perquè sabem que aquest estiu podríem passar-ho tal com veiem la situació. Si no plou ben aviat, segurament que tindrem problemes d'aigua. I per tant, ojalà. Però crec que serà més passat l'estiu que pas abans, que pas durant l'estiu. I aquest projecte dels 700 i escaig mil euros quasi que hi havia... 750 amb IVA i tot, que sabeu que hi ha una part important d'IVA que això no ens ho financi. I és el gran projecte d'inversions aquest any a Palol. Sí, ja en tenim un altre projecte que puja uns 85.000 euros, que també tenim una subvenció de la Diputació de Girona, de 50.000 euros, que és la reforma del cementiri municipal. El cementiri municipal doncs, ja fa uns anys que el tenim fet, és un cementiri doncs, que volem arreglar
el que és la porta d'entrada, que bueno, hi ha una part doncs, que ens ha agafat allò, una espècie de luminosis, i per tant hi ha un sostre i unes vigues que s'han de canviar, també la façana han sortit moltes escletxes que els arreglarem, volem arreglar l'accés, el terra interior, doncs també, que ara està amb sauló, per tant, posar-hi un terra dur, per tant, fer una millora, doncs, que el cementiri municipal doncs, quedi, ja el tenim bastant bé, però el volem tenir millor. Ens hem pogut acollir doncs, aquest programa que fa la Diputació i, per tant, doncs, aquestes dues obres, són aquestes inversions, com dic, de 728 entre l'una i l'altra, doncs, que aquest any durem a terme, si tot va bé. També és veritat que tenim altres obres en projecte que ho farem mitjançant modificacions de crèdit. Sabeu que aquest encara és un any que ens permet gastar doncs, els remanents que puguem tenir i que, per tant, doncs, també hi ha la voluntat, doncs, com sabeu, doncs, de, bueno, que vàrem fer una compra de Can Fèlix, d'una casa que doncs, també hi farem alguna petita... No estem treballant amb el projecte, no ho tindrem bueno, cap a final d'any, segurament que el tindrem, però fer-hi una petita neteja, després també hi ha petits detalls manteniment, de no? manteniment, petits detalls del poble, allargar algun enllumenat, arreglar algun jardí, bueno, cosetes d'aquestes, arreglar les rotondes d'entrada al municipi, bueno, hi ha tota una sèrie de cosetes doncs, que també són prou importants, són més petites però són prou importants, que, doncs, que també treballarem i després tenim, ens queda l'altre gran projecte que tenim, que és tota la zona esportiva, que també doncs, tenim una ajuda del Pla Únic d'Obres i Serveis, que també doncs, farà que puguem fer una millora molt important en aquella zona. A la zona esportiva s'hi ha estat treballant molt, no? s'han fet actuacions, millores en els últims sí, anys. Sí, però ara volem ampliar el que és la part esportiva, millorarem el que és els serveis del que és el pavelló i també doncs, farem doncs, que tota la part de tota l'energia que consumeixi el pavelló i el seu entorn sigui energia doncs, mitjançant plaques fotovoltaiques. Per tant, posarem tot el teulat del pavelló municipal en plaques fotovoltaiques. I aquí també tenim altres projectes d'aquest tipus doncs, per energies netes, per energies renovables, doncs, que en el futur ja anirem explicant. Aquestes plaques serien parlant. Amb la intenció de fer comunitat energètica o no? No, de moment aquesta, seria per abastir el que sí, és el pavelló. Sí, el que és el pavelló. D'acord, parlaves al principi de les escombraries, o que implica també un canvi de model. Quan en vam sí. parlar, encara Palol l'estava mirant a no, veure no. quin era el millor model, què s'hi farà al final? No, jo diria que nosaltres hem tingut sempre molt clar, molt clar, perquè ho vàrem comunicar, doncs el Consell Comarcal va dir que a veure què volíem fer cada municipi, vàrem comunicar que nosaltres el que volíem era contenidors amb targeta, contenidors intel·ligents, i posarem càmeres a cada punt de recollida per controlar doncs, els possibles abocaments incontrolats, però també amb targeta perquè tots els veïns puguin anar cada un a dipositar el lloc que toqui, en els punts que toqui, les persones que hi puguin anar. Per tant, estem a l'espera de que el Consell Comarcal doncs, tiri endavant això, ens diuen que serà ben aviat, nosaltres ja voldríem que fos fet, estem disposats, doncs, volem tirar endavant. Primera, perquè som un municipi que rebem moltes deixalles, som un municipi de pas, i per tant hi ha molta gent que treballa per la zona de Palol o passat Palol i es paren doncs, pel camí a emplenar els contenidors. I per tant, bueno, això volem intentar evitar-ho, i també perquè volem reciclar molt millor. I que per tant ens sembla que per la manera de ser del nostre municipi, que no és un municipi doncs, en grans nuclis, ens sembla que aquest sistema de contenidors intel·ligents és el sistema que pot ser més eficaç, més còmode, perquè també hem de pensar en la comoditat dels ciutadans, més còmode, però també alhora eficaç. I això, hi haurà un contenidor per cada fracció o s'hauran de llançar en dies determinats una fracció, com per exemple es fa a Girona, no? que és el mateix contenidor, però cada dia es recull una fracció. Aquí seran uns contenidors per les diferents fraccions, com tenim, però amb una targeta de cada usuari, identitària de cada usuari, que sabrem que només aquell usuari podrà anar en aquella zona, o sigui, una persona no podrà anar al contenedor que vulgui del municipi, serà el seu. Per tant, tindrem controlat
les persones que van a aquell contenidor. Tot el que hi hagi aquells per contenidor serà d'aquelles determinades persones. I sabrem, podrem controlar el dia que hi va, quantes vegades hi va, i poder doncs, revisar si es fa bé o no es fa bé. I s'hauran de fer més punts de recollida o es mantindran creiem les que hi ha? Creiem que amb els punts que tenim, seran suficients. D'acord, parlava a l'entrevista i el president del Consell Comarcal que en principi el nou contracte, si tot va bé, entraria en vigor el dia 1, que hi hauria uns mesos d'adaptació. Sí. Per tant, a Palol entenc que de seguida que es pugui, no?, i es portin els contenidors, doncs s'han fet treball amb els habitants de Palol, o s'ha explicat? N'hem parlat, però no hem fet treball encara, perquè em sembla que aquest treball serà un treball relativament senzill, no? Perquè simplement haurem de dir quan això es posi en marxa, quan sapiguem que es posi en marxa, quan sapiguem el model que tindrem, després podrem dir quin tipus d'element tindrem, quin tipus de targeta, i després explicar a la gent, escolta, que cada un podrà venir a recollir una targeta a l'Ajuntament i aquella targeta li donarà dret a anar a un determinat punt i que serà la targeta que l'identificarà de tot allò que passi en aquell contenidor. D'acord. Per tant, la nostra voluntat és fer-ho. Jo li vaig, jo ho he comentat moltes vegades, si pot ser ahir, millor que demà. Tenim moltes ganes doncs, que això es faci, que es faci ben aviat, perquè som conscients doncs, que això ho hem de fer millor tots plegats. D'acord, i ja per acabar comentaves de Can Fèlix que es faran ara algunes petites millores de manteniment, però que s'està redactant el projecte, que per final d'any entenc que ja seria el projecte que es vol tirar endavant d'una mica de bar, botiga... Sí, en principi és això, la voluntat és aquesta, que hi hagi un bar, una botiga, una agrobotiga, també hi ha la previsió que hi hagi el centre metge que tenim, el dispensari, doncs que també segurament estaria millor allà, que allà on el tenim, que és molt petit, que és una oficina petita sota l'Ajuntament, i per tant hi ha algun servei més de futur que ja érem veient-ho, però sí. I llavors, en base al projecte, no?, després ja s'arreglarà, es farà la inversió grossa, entenc, per adequar l'espai. Ara hem de veure aquest projecte, l'hem de debatre, hem de veure si s'adequa doncs, a tot el que ens sembla que ha de ser, i a partir d'aquí doncs, tirar endavant. La voluntat és fer-ho com més aviat millor, també. D'acord, doncs moltes gràcies per haver vingut a explicar, que vagi molt bé. Molt bé, gràcies a vosaltres. Doncs hem parlat amb l'alcalde de Palol de Revardit d'aquests projectes doncs, que tiraran endavant al llarg d'aquest any.